S'acosta la nit de Cap d'Any i potser moltes de vosaltres ja teniu a punt els propòsits pel 2025. Però quins són els propòsits més comuns? El fet de complir-los o no varia segons el tipus de propòsit? Hi ha algunes pautes per plantejar-se propòsits assumibles? Tot això s'ho va preguntar un grup d'investigadors suecs. Van analitzar els propòsits d'any nou d'un grup de 1.066 persones i van veure que els més comuns tenien a veure amb la salut física, la pèrdua de pes i els hàbits alimentaris. Al cap d'un any, el 55% considerava haver assolit amb èxit els seus propòsits. I, això és molt interessant, els objectius orientats a l'enfocament es complien molt més que els objectius orientats a l'evitació. No s'ha entès res. Ja ho sé, els propòsits orientats a l'enfocament són els que van dirigits a assolir un estat final desitjat i impliquen fer accions de manera activa per avançar cap a l'objectiu. Per exemple, un propòsit d'aquest tipus podria ser fer més esport o llegir més. En canvi, els objectius orientats a l'evitació busquen prevenir resultats no desitjats i impliquen deixar de fer certes coses. L'exemple més típic, deixar de fumar. Per últim, l'estudi va trobar que els participants que van rebre suport a l'hora de plantejar-se els propòsits van tenir més èxit que els que no van rebre suport. Això suggereix que informar la població sobre com plantejar-se objectius més adequats podria influir en les probabilitats d'èxit. Corre a refer la teva llista de propòsits!